Avui la portaveu del govern ha repetit per activa i per passiva que unes eleccions catalanes no són damunt la taula perquè l'energia s'ha de dirigir a combatre la pandèmia. Són una gent, es veu, que no saben fer dues coses alhora. Esclar, si ja només quan en fan una es perden i queden desbordats, amb dues poden quedar ofegats, pobrets. Segons, doncs, les paraules de Meritxell Budó, el govern basc deuen ser una colla de temeraris irresponsables o bé de genis de la política perquè poden fer dues coses alhora, combatre el virus amb efectivitat, com estan demostrant, i també convocar o fer eleccions al mes de juliol. Però més aviat a mi el que em sembla és que el nostre govern està entrant en una fase no de desescalada, sinó una fase amb uns certs tics autoritaris on la por és l'excusa per perpetuar-se en el poder. Penseu en el virus i no en la democràcia, ens venen a dir. No hi ha millor fórmula per fer un poble acrític i deixaix i que permeti perpetuar també la mediocritat i la ineptitud en el poder.